5 de setembre al 4 d'octubre s'organitza el Festival Revelat a Vilassar de Dalt, un festival dedicat a la fotografia analògica. Podem veure tot un conjunt d'exposicions que totes són de procedència analògica. Algunes sí que tenen alguna hibridació, vull dir que acceptem coses que estiguin fetes en pel·lícula, llavors hagin sigut passades impreses en fine art o al revés. Jo crec que aquest any el conjunt d'exposicions és fantàstic. Hem aconseguit, paradoxalment, tot i la situació de la Covid, hem aconseguit coses que són meravelloses, coses que ni podíem pensar en un principi, i penso que val la pena venir-ho a veure. Hem pensat en alguna ocasió fins i tot cancel·lar-ho definitivament. Ja ho vam cancel·lar una vegada. El festival es fa normalment a finals de maig a principis de juny, però ja ho vam cancel·lar per fer-ho al setembre. I nosaltres hem apostat per això, per poder-ho fer, i creiem que això, que val la pena tot això, perquè no hi ha perill, perquè la cultura és segura i perquè, a més hem establert amb l'Ajuntament tota una sèrie de criteris de seguretat i penso que no hi ha d'haver cap problema. En la seva 8a edició es pot gaudir d'un conjunt d'exposicions fotogràfiques en l'àmbit analògic, tallers o la fira comercial destinada a professionals del sector. Yo sí que había estado en una versión anterior, pero ella no, entonces fue como un poco un descubrimiento y nos sorprendió, bueno, al menos a mí positivamente, toda la propuesta y la obra que está expuesta, y creo que el espacio también está muy acorde. Y para mí me pasó lo mismo, me encantó la parte de conocer un otro sitio que no es una ciudad grande como Barcelona, y así que es Barcelona, pero es más un poquito lejos, no es en medio de la ciudad. A Vilassar de Dalt hi ha les exposicions més rellevants del festival, però es vol treballar sobretot en l'àmbit comarcal. No centralitzar el festival a Vilassar de Dalt, sinó a diferents poblacions del Maresme, a Barcelona, i fins i tot expandir el projecte a la resta de l'Estat a través de les exposicions off. En diferents galeries va començar fa 3 anys una cosa que en diem off, que ells posaven l'exposició, triaven una exposició que s'adaptés també al tema i que fos analògica, i llavors ho enquadraven dintre d'aquest concepte, no, d'off. L'any passat hi van haver 15 exposicions a Barcelona. Aquestes exposicions a Barcelona no totes s'han pogut fer perquè hi ha sales que no han obert, en sales que inclús han deixat d'existir, diguéssim. I llavors el que sí que se'ns va plantejar abans de tot això del Covid és fer-ho, la possibilitat de fer-ho a diferents altres sales a la resta de l'Estat. Aquí a Catalunya n'hi ha 2, concretament a Torroella de Montgrí i a l'Hospitalet de Llobregat, però tenim també a Càdiz, a Eibar, a Pamplona, a diferents llocs. I n'hi havia altres que inclús teníem que també s'han suspès. O sigui, teníem Àvila, teníem Vilanova de la Serena, i aquestes tampoc s'han pogut fer. Però sí, la tendència és anar creixent en aquest aspecte i que es pugui difondre el festival des d'altres llocs també. Una de les exposicions que es poden trobar en aquesta edició és la de Humano Muy Humano. Es treballa la identitat personal i l'entorn més proper a càrrec dels fotògrafs Julià Laia, Ibai Cobo i Aitor Rodero, formats a l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya. D'aquest any que portem, nosaltres som de l'Institut d'Estudis Fotogràfics, hem aportat aquest any el tema Humanity, a Portrait of the Present, que era aquest any el tema del Revelat, hem aportat l'exposició Humà, molt humà, que és una exposició que mostra 3 sèries de 3 autors formats a l'Institut d'Estudis Fotogràfics, en unes sèries produïdes al laboratori de l'Institut. Són l'Ibai Cobo, que tinc aquí al costat, a l'altre costat tinc la Julià Ayala i l'Aitor Rodero, que no ha pogut venir. Però tenim les sèries muntades, l'exposició Humà, molt humà, estem supercontents no només de com ens ha quedat l'exposició, que està molt bé, però sinó del retorn que hem estat rebent durant aquests 2 dies i de gent que l'ha pogut veure i interessada en el tema. Estem contentíssims d'haver vingut, del públic i de l'acollida que ha tingut. En el meu cas és un treball d'autorretrat en el que, resumint, podríem dir que he fet una apropiació de la visió que han tingut altres persones de mi a través d'unes fotos de carnet, i jo he canalitzat això a través d'unes altres fotos i básicamente es eso, el autorretrat mitjançant la visió de una otra persona. Mi exposición consiste en una serie de autorretratos también, en las que exploro un poquito mi mundo interior y me enfrento a él de alguna manera
explorando quién soy. Una proposta fotogràfica que creix edició rere edició i que enriqueix el teixit cultural del Maresme.